Germinal és una cooperativa de consumidors que va començar, la primera cooperativa que es va formar a Barcelona va ser la del barri de Sants. Llavors, a mesura que la gent va començar a tenir interès en una manera de consum alternatiu, amb accés a productes ecològics, doncs es van anar obrint d'altres centres d'activitat a d'altres barris de la ciutat i fins i tot hi ha un a fora, que és a Rubí. Cada centre d'activitat té un nombre diferent de socis, però aproximadament a tot Germinal, a tot el que és la cooperativa Germinal, som el que diem unes 150 unitats de consum aproximadament. Que això vol dir que cada unitat de consum pot ser una sola persona o pot ser una família integrada per quatre persones o poden ser un grup d'amics que també comparteixen cistella. Hi ha diferents modalitats. ¡Huele! Doncs és una cooperativa d'autogestió, això vol dir que no hi ha professionals treballant a la cooperativa, sinó que la gestió de la cooperativa es distribueix entre tasques que fem tots els socis. Cada persona que s'integra a la cooperativa doncs, té assignada una tasca i amb l'aportació voluntària de temps, no? Doncs fem funcionar la cooperativa. Els motius pels quals entres a formar part de la cooperativa són molt variats i no crec que hi hagi un únic motiu, sinó que hi ha diversos. Alguns dels quals són doncs, que l'organització és horitzontal i això vol dir que la participació de tothom implica que et fas una persona responsable amb el teu consum. Després també hi ha el fet de que no t'estalvies intermediaris, és a dir, que tens el contacte directe entre la cooperativa i el productor. Després també poden haver-hi d'altres motius de salut, perquè hi ha gent que per motius de salut doncs, necessita menjar aliments que siguin lliures doncs, de pesticides i herbicides. No sé, és com una manera de participar en una microeconomia alternativa desvinculada doncs, de lligams amb grans empreses i amb... ¡Huele! A veure, el consum de proximitat, des del meu punt de vista, és com una cosa de sentit comú, no? És a dir, que si tens peres o albercocs que venen de Lleida, doncs no té cap mena de sentit que te'ls portin de Xile, no? Perquè Lleida està a uns centenars de quilòmetres de Barcelona, en aquest cas, no? I el transport és molt més econòmic, no? Si ve de Lleida, que si ve de Xile. I segurament si ve de Xile, doncs hi ha tota una cadena d'intermediaris que poden especular també amb aquests aliments. ¡Huele! Jo entenc com un consumidor responsable una persona que sap el que està menjant, d'on ve i fins i tot pot tenir un contacte directe amb el productor, no? Que el pot conèixer directament o fins i tot que el pot ajudar en moments puntuals, no? Collint patates o collint mongetes o en moments que el productor doncs, necessiti ajuda dels consumidors. Quan vas al súper tot té uns colors molt bonics, tot està empaquetat, però ningú es preocupa tampoc molt bé d'on ve, no? Vull dir que no es llegeixen les etiquetes, no es llegeixen quins ingredients tenen i de vegades fins i tot tant se val si els tomàquets o les pomes venen de molt lluny. Això per què passa? Doncs perquè la fruita i la verdura, per exemple, que arriba a les grans superfícies comercials, doncs prové d'explotacions industrials, no?
És a dir, que es fan conreus amb monocultius de grans propietaris i grans empreses que comercialitzen aquests productes i que utilitzen doncs, pesticides i herbicides per intensificar la producció d'aquests aliments. Això té com a resultat doncs, aliments que no tenen gust. Tenen un color i una forma que pot atraure visualment, però no té gust i no alimenten tant com els ecològics. Si una persona va a un supermercat, moltes vegades el que pot trobar és cada producte, o sigui, una albergínia individual empaquetada dins d'un plàstic. Dic una albergínia, com pot ser un carbassó, com pot ser quatre tomàquets, tot està empaquetat, preparat perquè tu ho agafis ràpid i te'n vagis a la caixa. I aquesta és la filosofia, no? d'un consum ràpid, sense pensar, i que, bueno, està tot preparat per estimular el consum, no? Però, clar, la part dels residus que genera, doncs, per exemple, que cada albergínia estigui empaquetada dins d'una bossa de plàstic, ningú la pensa. Vull dir, no, en el súper no et diran no compris això perquè està empaquetat d'aquesta manera. Els consumidors estem acostumats, quan anem al supermercat, de tenir-ho tot preparat, no? I no estem acostumats, o no se'ns acostuma, a pensar com la traçabilitat, no? dels productes. Per exemple, les pomes, no? Tu pots comprar-te una poma d'un súper que no tingui gust de res. I les continues comprant, però quan tastes així per contrast una poma de cultiu ecològic, que fins i tot potser les pagues més cares, no? Però clar, si penses en l'esforç que ha fet el pagès, que té com un cost teòric, no? Darrere de com vol conrear la terra o com vol fer créixer les pomeres, doncs... Les pomes tenen un procés de creixement, tu no les pots fer créixer més ràpid perquè el resultat és evidentment que no serà el mateix. No sé, si compro un quilo de pomes ecològiques, doncs m'estimo més comprar un quilo de pomes un cop cada dues setmanes que comprar-me'n 3 quilos cada setmana, que sé que no tenen gust de res. Però les ecològiques sabré d'on venen, sabré que tenen més gust i també fins i tot podré conèixer la persona que les ha fet créixer i també coneixeré doncs, quina és la seva filosofia, no? Que hi ha al voltant del seu projecte professional. Bueno, hi ha diversos motius. No vaig a comprar al súper doncs perquè quan entres al súper doncs tot està empaquetat, tot és de colors, molt atractiu visualment, i no sé d'on ve el que estic veient i no tampoc tinc accés a productes ecològics. Ara potser sí que hi ha més coses que es troben al súper, però fa uns quants anys no era possible. Però, a més, el fet de comprar o de tenir accés a productes ecològics a través d'una cooperativa, doncs és també perquè crec que es pot consumir d'una manera alternativa. Perquè em permet també participar del procés de consum i també a nivell així molt micro d'un altre circuit econòmic. No sé, m'agrada més saber qui està fent créixer els tomàquets que em menjaré o fins i tot anar al camp a veure com estan creixent que anar al súper i no saber res de res, no? O saber que hi ha unes empreses que s'estan enriquint
però no sé quin preu paguen els productes ni tampoc sé en quines condicions treballen els treballadors d'aquestes grans empreses. No tinc aquest coneixement. Però també hi ha la vessant social, no? Perquè la cooperativa també és un espai de socialització on, a més de consumir, doncs, coneixes a gent molt diferent, de diferents edats, de professions diferents, i també generes uns vincles d'intercanvi, de solidaritat, en alguns casos. Really? Per un costat, clar, hi ha prioritats, no?, en el consum. No crec tampoc que hagis de tenir molts diners per accedir a aquests productes. Jo personalment m'estimo més consumir aquests productes encara que em costi més i potser retallaré per un altre costat, no? O sigui, l'alimentació, doncs, per certes persones té una prioritat més gran que, no sé, que anar a PortAventura, per exemple. I això de, pel que fa a fer estendre el consum a més persones, és evident que perquè això sigui possible també s'ha de fomentar el fet de que hi hagi persones que volen treballar a la terra, doncs que tinguin accés a la terra, no? Potser s'haurien de canviar les condicions d'accés a la terra. La cooperativa Germinal, doncs, té diferents proveïdors. Un d'ells, el més important, perquè és el que ens abasteix de fruita, verdura i hortalisses, és Cal Roset, que té dos camps molt a prop de Barcelona, que un està a Sant Vicenç dels Horts, que és aquest que hi ha darrere meu, i un altre que està al Parc Agrari del Llobregat, entre Sant Boi i Cornellà. Estem aquí, doncs, perquè quan seleccionem un proveïdor establim un vincle de confiança. Fem visites als proveïdors i fem una enquesta, perquè tenim uns criteris de compra que s'han de complir. Llavors, amb aquesta relació, doncs, també veiem si el nostre vincle li convé també al productor, no? Que generalment és que sí, perquè li garantim, doncs, un consum periòdic d'unes quantes unitats de consum. Clar, des de la meva experiència a la cooperativa, clar, sí que he anat veient que hi ha una tendència a augmentar-se l'interès de les persones per consumir d'una altra manera, no? I també d'associar-se a cooperatives. Tot i així, sí que és veritat que encara aquest tipus de consum i aquest tipus de participació dels consumidors a les cooperatives és molt petit. Però també és veritat que la consciència respecte a què mengem i com mengem i d'on provenen els productes també està creixent, no? Fins i tot també de persones que van al supermercat. No sé, jo tinc confiança en que els consumidors, doncs, seran, a mesura que tinguin més informació, seran capaços de seleccionar, no? De què volen comprar, quins productes volen consumir i com volen consumir. Really? No. No hi ha una democràcia pel que fa al consum. Perquè existís una democràcia en el consum, això voldria dir que els consumidors haurien de tenir el dret a participar de la producció dels productes que tenen a l'abast, no? Que seria com el que parlàvem abans, d'accedir als productes locals i poder participar també de les decisions de què volen consumir.
Ella?